No, aquí al de la Bona tarda, deia a tots i a totes. Saludar-vos en nom de l'alcalde de Barcelona, Jordi Hereu, vicepresident de la Generalitat de Catalunya, senyor Josep Lluís Carod Rovira, senyora Montserrat Carulla, presidenta de la Fundació Lluís Carulla, el seu vicepresident, els coordinats, els regidors i les regidores que ens acompanyen i a tots els assistents. Avui ens trobem amb motiu del lliurament del 34è Premi d'Honor Lluís Carulla i del 28è Premi d'Actuació Cívica que atorga la Fundació Lluís Carulla. És per mi un orgull poder presidir aquest acte en el qual es reconeix la tasca diària de persones i entitats en favor de la llengua i la cultura catalana. I això és d'honor dir-ho també dins el marc de la Fundació Lluís Carulla, que recull el llegat d'un dels catalanistes més il·lustres d'aquest país, Lluís Carulla i Canals. Avui, aquí, al Saló de Cent de la capital de Catalunya, estem construint país i reconeixent la tasca realitzada per gent que ha canviat moltes coses de la vida quotidiana de Catalunya. És, doncs, un acte d'agraïment de la Fundació, però també de manera conjunta de tota la societat i també de l'Ajuntament, és a dir, de tota la nostra ciutat. Moltes gràcies a tots i a totes per la vostra assistència. L'acte l'iniciarem amb la lectura d'un parell de poemes. Molt bon vespre a tothom. De Jacint Verdaguer, Sombernis. Veieu-me aquí, Senyor, a vostres flanques, despullat de tot bé, malalt i pobre, damunt no res perdut dintre l'abisme. Cuc de la terra vil per una estona, he vingut a la cendra a arrossegar-me. Fou un bressol, un gra de polsinera, i un altre gra serà el meu sepulcre. Voldria ser quelcom per oferir-vos, però vos me voleu petit i inútil, de glòria despullat i de prestigi. Feu de mi l'opusplàcia, fulla seca de les que el vent s'emporta, o gota d'aigua de les que el sol sobre l'herber hi eixuga, o, si ho voleu, baboia de l'escarni. Jo sou un no-res, més mon no-res és vostre. Vostre és, Senyor, i us ama i vos estima. Feu de mi l'opusplàcia. No en sóc digna d'anar a vostres peus. Com arbre estèril, de soc arreu, traieu-me de la terra. Morfoneu-me, atuïu-me, anihileu-me. Les persones següents: Salvador Cardús, Muriel Casals, Àngel Castiñeira, Vicent Partal, Ramon Pla i Arxer, Maria Mercè Roca, Joaquim Triadú, Carme Valls i Vicenç Villatoro, les quals han emès el veredicte següent. 28è Premis d'Actuació Cívica. Els Premis d'Actuació Cívica són 6 guardons dotats amb 5.000 euros cadascun, destinats a fer conèixer i distingir la tasca generalment poc coneguda, sovint anònima, però sempre exemplar, de persones que han actuat i actuen al servei de la identitat nacional en els diversos àmbits de la vida i de la relació humana, com ara l'ensenyament, els mitjans de comunicació, les ciències, l'art, la cultura popular, la música, el teatre, l'economia, el dret, l'acció social i cívica, etc. El jurat ha valorat diverses propostes rebudes d'arreu dels països de llengua catalana i, d'acord amb els criteris assenyalats en cada cas,
atorga els Premis d'Actuació Cívica de l'any 2010 de la sardana i poeta, ha estat president de l'Orfeó de Sabadell i de Sabadell Sardanista, cofundador de la Federació Sardanista de Catalunya i soci fundador de la Fundació Universal de la Sardana. També va ser cofundador d'Òmnium Cultural a Sabadell. Ha escrit diverses comunicacions i ponències per als congressos de cultura popular i tradicional catalanes, el primer Congrés de Música a Catalunya i el primer Congrés del Sardanisme. Té publicats una vintena de llibres d'assaig, poesia i sardanisme, entre els quals cal destacar Els poetes i la sardana impressions i vivències, selecció de textos, catalanisme i sardanisme, una història compartida, Ramon Ribera Llobet, obra sardanista i Orfeó de Sabadell a punts de centenari 1904-2004. Dirigeix els programes Esperit de Festa i Sardanes a Ràdio Sabadell. Es tracta de Lluís Subirana i Revelloso de Sabadell. Professora de música, especialista en pedagogia.